musical de disque de Malo de Vallivana? De veritat? No sabia res. I de què es tracta això? A veure, no te puc fer spoiler perquè així n'hi ha molta gent que vol veure-lo. Sols te puc dir que l'espectacle és molt divertit i ocorreix a París, la ciutat de l'amor. Que graciosa, però no tenim entrades. I què és això? 2 entrades. Gràcies. De res. Mira, hi ha un espectacle, anem? Anem. Que comenci la funció. Mira això, no és increïble? Fixa't, no hi ha una ciutat igual a tot el món, mai n'hi ha hagut. Però és com si mai hagués vingut. No vinc prou, i ese és el problema. T'imagines com de meravellosa és esta ciutat baix la pluja? Te la imagines als anys 20? París, als anys 20 baix la pluja, amb els seus pintors i escriptors. Perquè totes les ciutats han estat baix la pluja, que ja era meravellós ballar-s'hi. I t'imagines així instal·lant-nos després de la boda? Oh no, perquè el mur de Déu no podria viure fora dels Estats Units. Tant de bo m'haver instal·lat així escrivint novel·les i no haver-me contemplat aquesta cadena de muntatge de guions. T'asseguro una cosa, enviaria a passejar a totes aquestes cases de Beverly Hills, la piscina i la vista de luxes. Però mira, així som bonet, vivia i pintava només 30 minuts de París. T'imagines instal·lant-nos els dos així? En fi, si el meu llibre funciona, Estàs enamorat d'una fantasia. estic enamorat de tu. Pas besoin d'être médium, dis toujours
Així estan els nostres peregrins. Si torna a veure un altre Boldemar encantador o bistró, te jure que... Ja em veig passejant pels parcs eliseus amb una baguette baix el braç, acabant la meva novel·la a un cafè típic parisenc. Hemingway ho va imaginar. Una festa mòbil. Amb este trànsit no es mou res. Bé, almenys celebrarem el nou projecte de Lleon a París. Enhorabona! Seré molt sincer, estic molt emocionat per aquesta fusió empresarial i la companyia francesa entre nosaltres, però jo no sóc molt francòfon. Jo no vull a la seva política. És que no sigo molt amics dels Estats Units. Bé, de totes maneres, no pots culpar-los per no seguir-nos a aquesta ranconillera que va servir a Cambús. Oh, no comencem de nou. No, carinyet, no estem començant res. No és cap problema que el teu pare i jo discrepem. Ell defensa la més a la dreta del Partit Republicà, que per cert, cal estar quasi remat, però això no significa que no respectem les nostres mútues opinions. Podem parlar del casament? Sí, per favor, que el teu pot utilitzar totes les seves influències perquè tingues una moda màgica. Oh, Déu meu, què feu vosaltres així? Bé, estos són els meus pares. Molt de gust. I allí, ja el coneixeu, però no m'havíeu dit que estaríeu per ací. No sabíem, dissabte a Paul li van convidar a donar una conferència a la Sorbonne. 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 Quina meravella! Papá ha vingut per tenir més de negocis i decidirem vindre a planificar la boda. Perfecte, podem ir junts. No sé jo, tenim molts compromisos. Escolta, que és el demà, nosaltres serem a Versalles. Em vull per anar a Versalles. Però és que demà estem citats en la Brasserie Liszt. Sabeu? Jo vaig tindre un professor que va sopar allí i es va trobar al gran James Joyce. Sí, fa com 1.000.000 d'anys. I així és història? Bé, és una simple anècdota. Ens encantaria anar a Versalles. Perfecte, pues arreglarem a la porta del hotel. Bona nit, filla. Demà parlem... Espere que demà no sigues tan antisociable com ho has sigut avui. Jo no he sigut antisociable. Oh, per favor, estava clar que no volies anar. Són amics teus i clar, ell no m'agrada tant com t'agrada a tu. És un geni, lo pensava que estava per ell a la universitat. I Carol és molt intel·ligent. Un pseudointel·lectual. Bé, només un poc. No crec que estiga donant conferències a la Sorbonne sent un pseudointel·lectual. Per cert, torna a llegir el teu llibre. I per què? Perquè pot analitzar el teu treball i dir-te per què et costa tant. Em costa tant perquè sóc un escriptoret de Hollywood que mai s'havia llançat a la literatura fins ara. Jim Carnier, dis-me que si aquest llibre no funciona, deixaràs de menjar-te el cap i tornaràs a fer el que millor saps fer, perquè els estudis de cinema t'adoren, et sol·liciten. Pots deixar-ho tot per començar de zero? Ja veurem... Crec recordar que Lluís va traslladar a la seva cort en 1682. Anteriorment, tot això eren pantas. En realitat, en francès antic, Versalles significava algo així com tres vessants locals grosses. Vaja. Esta secció és d'estil clàssic francès. En seva potser és obra crec de Louis Le Beau, de Mansart i Charles Lebrun. Jo crec que m'acostumaria a una caseta d'estiu com esta. Encara que recordeu que en aquella època el que havien eren banyeres i ja soc més de dutxa. Que poca gràcia tens, macho. Per cert, heu traslladat-vos quan vos caseu? A Malibu. Jo proposé amb una xicoteta guardilla a París i una finestreta. M'apanye. Només falta la tuberculosis. Paul, el problema és que ell no està segur de poder escriure una novel·la. A veure, carinyet, fins ara els teus antecedents són guions de pel·lícules. Per què no es parles del protagonista en el qual treballes ara? És que no m'agrada parlar de les meves coses. No has d'explicar una novel·la, només alguns detalls del personatge. No. Ok, treballem en una botiga de nostàlgia. Què és això d'una botiga de nostàlgia? Ah, no em digues que són unes d'elles on venen nines, Lily Temple i Beixa aparells de ràdio. Exacte. M'has sabut qui compra això? A qui t'interessa? Doncs a gent que viu en el passat, gent que creu que la seva vida hauria sigut més feliç si hagueren viscut en èpoques passades. I en quina època hauries preferit viure tu, Quijote? A París, anys 20. Sí. Vaig a Plutxa. No és una gran idea? Quan no era Plutxa àcida, ho sento. Ah, entenc, sense cap global, ni televisió, ni terrestres, ni armes nuclears, ni càrtels de drogues. És el típic clitxé de les històries d'horror. És que la nostàlgia és negació. Negació del dolor present. Bé, Jim és un complet romàntic perquè ell seria més que feliç vivint en un estat de perfecta negació. I el nom per a aquesta negació és el complex de l'edat d'or. Ah, Potser?
Sí, es tracta de la idea errònia de que un periodista és millor del que viu. Saps? Ese és el problema de la imaginació romàntica d'aquelles persones que tenen problemes per afrontar el present. Hola, ¿comenzó la visita? Sí, clar! I ara, hola, Mira que t'agrada a la perfecció la puntualitat. sóc únic, ja ho saps. Afortunadament. Miren, esta es la estatua més famosa de Rodin. Volia que le sirviera estatua i també l'epitafi. Sí, va morir de grip. Serà mateix, no m'equivoque, en 1917. Està molt informat. Moltes obres de Rodin van ser inspirades en la seva dona. Sí, ella li va inspirar, però Camille no era la seva esposa, sinó la seva amant. Camille? No, no! Sí, Rose era la seva esposa. Mai es va casar. Sí, ho va fer l'últim any de la seva vida. Em sembla que s'equivoca. Li portes la contrària a la guia? Sí, això faig. No, jo estic molt segura. La veritat és que té raó. Jo vaig sentir fa poc en una biografia de Rodin, en 2 volums, on posava que Rose era la seva esposa i Camille la seva amant. Julio, tu m'has xixit la vida, ja ho saps. Jo crec que no hi ha dubtes sobre Rose i Camille. No oblideu que estem convidats esta nit a una degustació de vins. Serà molt divertit. Sí, serà fantàstic. A més, Paul és un expert en vi francès. Com no? Seguim per ací. Quan has llegit una biografia de Rodin? Jo? Per què no vaig llegir jo una biografia de Rodin? Estan tardant una miqueta. Segur que estan arribant, membres de pens. A veure, carinye, és que és molt quadricular. Ja estem ací. Disculpeu pel retard. Sogre, ens hauràs deixat un poquet de vi, veritat? Ens sosté per a que no dones un espectacle. Papa, per favor, no comences. Per cert, Paul i Carol vindran d'un moment a un altre. Hola, parelleta. Hola, Paul. Hola, Carol. Ja heu provat algun vi? Paul diu que té provat el 61. Sí, encara que té una mica més de tanino que el del 59. Tanino, tanino... Però què fas? Mare de Déu de la Vallivana. I això que encara no he begut. Per cert, Carol i jo anirem a ballar. Hi ha un xoc genial. Voleu vindre? Jo no, millor un poc d'aire lliure. Si Jim no vol anar, compartirà Paul amb tu. No soc gens celosa. A més, Paul és un ballarí meravellós. Per mi val. Però jo puc anar, no? Sí, clar. Bé, però tu agafa un taxi. No, me'n vaig caminar. M'encanta disfrutar de la ciutat per la nit. Ens veiem a l'hotel. Nosaltres fem marxa i anem a provar vinets. Adéu. Escolta, i és bon escriptor? A veure, la veritat és que no sé, perquè no li deixa llegir els seus textos a ningú. Si vol, estic disposat a veure la seva novel·la i criticar-li-la. Jo crec que necessita algú que la llisca, perquè tu no et callaries les coses, veritat? Clar que no callaria. Tu saps que no callaria. Sí, d'això estic segura. Jo també. El problema és que no sent el major respecte per l'opinió dels altres a l'hora d'escriure. De veritat? Per què no has contat la meua? Vinga, anem, que no ja s'espera. Scott Fitzgerald, un plaer. I vostè? Jim Bender. Vostès tenen els
mateixos noms que... I? Doncs que Scott Fitzgerald i Zelda Fitzgerald. Els Fitzgerald. Ah, que és preciosa. Serà coincidència? Tu n'has fet a la teva mirada, no? No. Estic mirant a l'home que toca el piano. Reconec la seva cara d'una vella partitura de música. Jo crec que mai escriuré gràcies de cançons ni novel·les. De fet, crec que el moment talent que tinc és viure. Això segur. Per cert, quina classe de llibres has escrit? Estic treballant en una... on estic? No coneix l'anfitrió? Entre uns amics hem organitzat una xicoteta festa per allí en Cocteau. Em prens el pèl? Ja en sé que penses que això és un avorriment i estic disposat a anar-me'n. Si ho m'avorrís, tots ens avorrim. Espera, que ara ve el Charleston. Xiques, que el Charleston a punt? Anem allà!